tants anys ja hem estat acollint a tots ells i a més. També hem estat les meus agraïments. A aquestes persones els hi volem dir gràcies per triar la nostra ciutat i per triar el nostre país per venir. Gràcies perquè no només heu vingut vosaltres buscant la pau i a salvar-vos, sinó que també sense voler-ho ens ajudeu a nosaltres a salvar-nos de nosaltres mateixos. Emissari de l'oblit, testimoni de l'horror d'aquest món de vergonya. La comunitat internacional i, per tant, l'Estat espanyol també ha de reconèixer, respectar, protegir i garantir els drets de les persones que, tenint un temor fundat de ser perseguides per motiu de raça, religió, nacionalitat, opinió política...